Som a Miravet, Ribera d'Ebre. Aquí davant, l'església de Sant Joan Baptista. I aquesta plaça, on estem ara, diu la història no escrita que antigament era una mesquita. Si seguíssim el riu amunt, trobaríem Móra d'Ebre. Aquí, recte al nas, en diagonal, el pas de Barca. Avall, Benifallet. Per aquí sota, la costa de Riago. El poble, l'Arenal, la Peixera i a dalt de tot, el castell de Miravet. La nostra història d'avui, però, no us penseu pas que parlarà de templers. Contra tot pronòstic, parlarà d'uns altres personatges molt importants d'aquesta vila, sortint en direcció cap a Benissanet i a l'Arrabal dels Canterers. Aquests seran els nostres protagonistes d'avui. Som a la costa de Riago, costa per pujada. Aquí us presentarem qui és el nostre protagonista d'avui, en Domènec. En Domènec és canterer i viu a l'altra banda del poble, a l'Arrabal dels Canterers. El seu és un ofici de tradició familiar. En Domènec diuen que és tan bo que té una duresa que el dit petit de tant de tornejar i que aquesta duresa ha esdevingut una mena de signatura en totes les seves peces. Es passa tot el sant dia amb les mans i els peus a la terra, anant a les mines de fang, anant a buscar al llac els sediments dels rius, pastant el fang amb els peus, o anant també a pastar fang quan les coses no van bé. En fi, la seva padrina, tot i que se l'estima molt, sempre l'ha advertit, perquè per bo que sigui, no deixarà de ser mai un canterer. I li recorda aquella dita que diu: a les costes de Riago floreixen els magraners, però les noies del cap de la vila no volen els canterers. I en Domènec, al principi es va sentir com a voltit per aquesta dita. Es pensava que seria ben certa, que es convertiria en realitat, però no. Les coses han anat diferent. Finalment, na Gràcia, la xicota que treballa al forn, però que viu al cap de la vila, també s'ha enamorat d'ell. I ara, tots dos, sobretot ell, estan la mar de contents. Aquí, en aquesta ombreta de la costa de Riago, és on na Gràcia i en Domènec acostumaven a venir a festejar. Ell des del principi li havia arreglat tota mena de peces que havia fet, així de mica en mica se l'anava guanyant. Li havia fet gerres, pitxells, plats, canterets de rall, fins i tot li havia arreglat un ribell esmaltat. Ara, però, feia dies que la Gràcia estava rarota, que s'anava allunyant de mica en mica. En Domènec no sabia el per què i començava a estar bastant desesperat. Per tornar-la a portar cap al seu costat, va pensar que potser fent-li un regal excepcional. I quin és aquest regal excepcional? Mireu, una preciosa gàrgola de moixó. Era una de les peces que més bé li sortien a en Domènec, de les quals hi excel·lia. I, esclar, amb un present així, la Gràcia hauria d'estar contenta. Estava ben clar que aquell noi portava l'ofici de canterer i l'amor per la Gràcia al cor i a les mans. La tradició de canterers a Miravet ve de molt antic, no? A Miravet hi ha ceràmica des de l'època ibera, sobretot després té una pujada molt gran a l'època musulmana, quan els àrabs introdueixen moltes de les tècniques que encara utilitzem avui en dia, perfeccionen el tor de peu, introdueixen els forns moruns, introdueixen l'esmalt, i a partir de llavors la ceràmica de Miravet és molt apreciada perquè per guardar líquids, per guardar oli, pels rivells, per exemple, per tot el que són peces que van esmaltades, doncs té molta més... és molt més valorada que la ceràmica de la península, que ve d'arrel ibera i no té esmalt, no? Perquè les peces són impermeables de l'interior i perquè es netegen amb molta més facilitat. La peça que més se coneix de Miravet, no? I que és la que ens dona nom a nosaltres no se'ns coneix com a terrissers, se'ns coneix com a canterers. No? La peça que més se fabricava era el cante, una peça de transport d'aigua per anar a buscar aigua. No? I l'única peça potser que no fa este camí, que ja antigament no és una peça utilitària, sinó que és potser la més emblemàtica d'aquí, que és la gargola de moixó, no? Era l'única peça que es feia
que no tenia una utilitat clara. Però tampoc és un caràcter decoratiu el que tenia, sinó que era més aviat una peça de lluïment del terrisser i que se solia regalar. Aquella tarda, però, les coses no van anar pas com en Domènec s'havia imaginat. La gàrgola de moixó no va fer cap mena d'efecte, si més no, en positiu, sobre na Gràcia. De fet, la noia estava encara més enfadada que el dia anterior. Li va dir 4 obscenitats amb el pobre noi, que es va quedar quiet, parat, que no va saber reaccionar, i ella va marxar deixant-lo ben plantat. En Domènec, quan se'n va adonar, ja estava sol. Va mirar al voltant. Na Gràcia desapareixia. Què havia passat? I estava tan remogut per dins que va pensar que d'alguna manera havia de cremar tot aquell malestar que sentia. I què va fer? Doncs va començar a cremar adrenalina. Se'n va anar castell amunt amb la gàrgola de moixó sota el braç per poder cremar tota la mala bava que duia. Un cop va haver arribat dalt del castell, en veure aquella muralla tan sòlida i contundent que era com si li caigués a sobre com una llosa, en Domènec va sentir l'irrefrenable desig de destrucció que ja havien sentit els seus avantpassats abans. Us haig d'explicar que aquí a Miravet hi ha una llegenda de que els canterers i molts altres habitants, per carregar-se la muralla, van començar a tirar-hi tota mena de càntirs. Així doncs, en Domènec es va preparar per imitar-los. A la White! Jo no ho faré pas. Encara molt menys amb aquesta gàrgola de moixó tan bonica i contra les muralles perquè no en tenim permís. Però sí que ens volem desfogar una mica. Volem saber què se sent quan trenques objectes d'aquesta mena. Pa! Contra el terra, o contra les parets, o contra les pedres. Vés a saber, deixeu-nos-ho provar. No ha estat pas gens malament, això, oi que no? Nosaltres ens ho hem passat la mar de bé. Ara bé, tot s'ha de dir. En lloc de grecs, som catalans. I això de llançar les coses per terra i trencar-les no fa massa per nosaltres, que som una mica massa de la pela. Aquesta, que és la bonica i la bona, ens la guardarem. Us imagineu, però, que tot això que hem fet ho haguessin vist els templers que vivien aquí al castell? Estic segura que s'haguessin posat les mans al cap. Els templers eren una ordre religiosa i militar de monjos guerrers que es va crear a Terra Santa després de la primera creuada i van ocupar la ubicació de l'antic temple de Salomó, d'aquí prové el seu nom. Ràpidament es van expandir per tota Europa. Aquí a Miravet arribarien a l'any 1153, quan després de la conquesta musulmana de la fortificació que hi havia dalt del turó, el comte de Barcelona, Ramon Berenguer IV, els hi va fer donació de tot l'espai i les terres del voltant a aquests cavallers. Ells seguien una norma molt estricta, pareguda als monjos del Cister, i feien vot de pobresa, castedat i obediència al papa. Aquí a Miravet van decidir fer una gran fortificació amb totes les innovacions tècniques de l'època, al voltant d'un gran pati d'armes, amb grans estances nobles i unes grans muralles impenetrables que configuraven tot l'edifici. Des de dalt del turó es controlava tot el pas del riu Ebre i les valls del voltant i, a més, s'assentaven en un territori de gran riquesa i on controlar el pas del riu era un dels fets més importants. Som al pas de barca, el darrer que queda en tot Catalunya que no vagi a motor, que funcioni amb el sistema tradicional. Ara us haureu d'imaginar que és de nit. El nostre heroi, en Domènec, acaba de baixar perquè té el son agitat, no pot dormir i ha vingut fins aquí baix per mullar-se els peus, per mirar les estrelles, per una mica asserenar-se. Ho està aconseguint, però és aleshores quan de cop i volta sent la veu de 3 dones. No se'n pot estar. Comença a córrer, puja en un llagut que hi ha amarrat just a la vora i s'amaga sota unes lones. Ja som dins del llagut. En Domènec està ben tapat, sent com aquelles 3 dones, perquè sap perfectament que són 3 dones, s'acosten fins on està ell i, ai las, pugen dins del llagut. Es tanca, mira, observa, escolta. La més vella de les 3 dones, ara sí que ho veu perfectament, és una bruixa bruixota, és horrorosa, lletja, amb els cabells ben llargs, les ungles ben gruixudes. Té veu de cascall. Nenes, vinga va, pugem amb aquest llagut que ens n'anem de viatge. Preparades? I les altres dues, que són igual de lletges però es veuen com a més joves, així com a deformades i estrafetes de cara, es posen ben aixancarrades, una al costat de l'altra i totes 3 alhora. Vara de 3!
Ai, com és que el llagut no s'aixeca? Hauríem de marxar volant. I és que, clar, elles es pensaven que el llagut eren 3, però és que n'eren 4. A veure, tu, que veu estar amb el xicot ahir, què veu fer? Segur que veu estar fornicant i com que no preneu cap mena d'anticonceptius heu quedat prenyades. O tu, i ara en lloc de ser 3, som 4. Vinga, va, canviem i tornem a provar. 1, 2, 3, vara de 4! I sí, en aquell mateix moment, el llagut, com empès pels vents, es va elevar. Va començar a anar riu avall, però després va trencar cap entremig de les muntanyes i se'n va anar cap a països absolutament desconeguts. I en Domènec ho notava l'aire a la cara, com aquelles dones i aquelles bruixes dansaven i ballaven allà dins i escopien al cel i allò que escopien els hi queia a la cara. I van arribar en una illa ben llunyana, estranya, però hi havia més bruixes com elles i van començar a dansar al voltant d'una foguera, van fer tota mena de coses obscenes amb el diable. I quan ja era ben caiguda la nit, ben enllà que sortia l'albada, van resoldre que havien de tornar a casa. Vinga, noies, ràpid, que ens esperen a Miravet. Ja sabeu la consigna. Vara de 4! I sí, van tornar. Però, pel camí, en Domènec va tenir una pensada. Com que estaven tan estarracades i tan cansades de tantes danses, sense que elles se n'adonessin, a cada una els va tallar un tros de la roba que portaven. Així potser l'endemà podria anar per totes les botigues i les cases de Miravet a veure quina d'aquelles dones eren les bruixes que aquella nit s'havia trobat. Quan van arribar altra volta al moll, les dones van marxar. La més vella els va dir que ja es trobarien un altre dia, que tenien via lliure per poder descansar. I després en Domènec també se n'hi va anar. I mentrestant anava cap a casa, li va venir un pensament curiós a la ment. Si els sirgadors haguessin tingut coneixement d'aquelles metodologies per fer lliscar els llaguts, ostres, que bé que els hagués anat, no haguessin hagut pas de sirga. Els llaguts eren les embarcacions tradicionals per la navegació i transport al riu Ebre, que quan havien de remuntar riu amunt, havia de fer a través del que es diu sirgar. Els sirgadors eren les persones que estiraven les embarcacions a través d'una corda lligada al màstil de l'embarcació i així podien remuntar riu amunt contra la corrent. La navegació al riu Ebre està documentada almenys des d'època ibèrica, però és evident que ja tots els pobles prehistòrics haurien utilitzat l'Ebre com a mètode de transport. Llavors, l'època més important seria sobretot a partir de l'època medieval, amb el control ja total del riu pels regnes cristians, i així aniria augmentant en tot el que és l'època moderna fins al segle XIX, que seria el període de màxima esplendor, amb el transport sobretot de materials més industrials, com el carbó de Mequinensa, però també mantenint la tradició de baixar cereals per l'Aragó, o les mercaderies tradicionals de cada poble, com podien ser la terrissa d'aquí de Miravet, els cistells, cabassos, garneres, etc. L'endemà al matí es va llevar ben d'hora i se'n va anar per tot el poble a buscar aquelles 3 dones que havia vist la nit abans. Va passar per la farmàcia, per la drogueria, per la peixateria, per la verduleria, se'n va anar cap a l'Ajuntament, a l'escola de música, va passar per cal drapaire, per cal canterer. A tot arreu mirava les robes de les dones a veure com estaven. Després va passar per cal Anita, per cal Núria, per cal Conxita, per cal Paquita. Al migdia n'havia trobat 2. La primera, una de les joves, que treballava a la carnisseria, i la segona, la més vella. Era una remeiera que venia tant a Miravet i es col·locava baix a la plaça. Ara només li faltava la tercera. Gairebé havia enllestit la feina, però estava tan cansat i alhora tan excitat que tenia necessitat d'explicar-li a algú tot allò. I en qui va pensar? Doncs en na Gràcia, que estava treballant al forn. Amb el cor que li estava a punt d'esclatar, se n'hi va anar del dret. I ja som a la fleca de Can Mario, on treballava na Gràcia. Quan en Domènec va entrar, ella es va quedar quieta, no va dir res. Va fins i tot empal·lidir. Però en Domènec no se'n va donar de gran cosa. Anava tan embalat i tan atabalat que va començar a xerrar i xerrar amb la noia i ella anava com a tirant enrere, com a dissimulant, com a tocant les coses, i va ser en un moment en què estava acaronant un pa de quart que en Domènec va veure que portava un set a la màniga. Oh, era ella.
Aleshores va ser en Domènec qui es va posar ben blanc, però va reaccionar de seguida. Se la va mirar amb picardia i li va dir: Gràcia, que fa dies que no ens veiem tu i jo, i si quedem aquesta nit a dalt al castell? No. Ella no les tenia totes, no sabia ben bé per què, però hi havia alguna cosa que li deia que no hi havia de pujar. Però ell va insistir de tal manera: vinga, Gràcia, t'espero dalt, al pati d'armes, estarem solets, a les 10. I ja som al castell de Miravet, concretament al pati d'armes. Aquesta tarda en Domènec, després de veure la Gràcia, se n'ha anat a buscar una branca de freixe. Aquesta no ho és, però les branques de freixe són molt elàstiques. Serveixen per fer els jous dels bous, per fer els arcs per les fletxes, però també serveixen per fer de fuet, per esperonar les bèsties. En Domènec s'amaga, espera, i veu entrar la Gràcia. I ho fa mig esporuguida, desconfiada. Ell de cop i volta surt del seu amagatall. Hola, Gràcia, com estàs? Vine, acosta't. I aconsegueix que ella es posi just d'esquena a la lluna, projectant tota la seva ombra en direcció a ell. No tinguis por. T'asseguro que no et farà mal. Vinga, no et moguis, no pateixis. Preparada? I encara no n'hi va haver prou amb 3, que el quart cop de tots amb la vara, amb aquell quart cop contundent i fort a l'ombra de na Gràcia, va semblar que aquesta, no na Gràcia, sinó l'ombra, es desintegraven en 1000 bocins, com si alguna cosa la volgués volatilitzar. I no només això, del ventre de na Gràcia semblava que alguna cosa també batallava per poder sortir i li pujava amunt, fins que va sortir en forma de rot descomunal. I no només això, just tot seguit em va sortir el dimoni. Escuat, però que va desaparèixer sota terra per mai més no tornar. Na Gràcia, després d'aquella experiència, queia, cansada, esgotada. En Domènec, però, la va anar a trobar. Gràcia, que t'he tret de bruixa. Potser de moment, devia pensar ella, qui ho sap. Sigui com sigui, conten que a partir d'aquell instant les coses van encaixar a la mar de bé, que van estar junts per sempre més, i diuen i conten i diuen que van ser molt feliços, van menjar perdius i anissos, i a més van tenir 3 fills. El primer, que s'assemblava al pare, el segon, que s'assemblava a la mare, i el tercer, que tenia el cap pelat, i aquest conte s'ha acabat.